Notícia d'última hora. Bon dia, són les 8 del matí. Us parla Maria. Interrompem la programació habitual per una notícia d'última hora que pot canviar el futur d'Europa. Alemanya, dirigida per Adolf Hitler, ha iniciat avui, 1 de setembre de 1939, una ofensiva militar contra Polònia. Informem des de la frontera polonesa. La situació aquí és molt tensa i canvia constantment. Des de primera hora del matí hem pogut observar el pas continu de vehicles militars alemanys, així com avions que sobrevolen la zona a baixa altura. Ara parlarem amb una ciutadana present en aquests fets. Endavant. La gent té molta por. Aquest matí ens hem despertat amb el soroll dels avions i després amb explosions a prop de casa. Hem hagut de marxar ràpidament, sense poder agafar gairebé res. Davant aquesta situació, diversos països europeus han reaccionat ràpidament. El Regne Unit i França han advertit a Alemanya que aquesta acció podrà tenir conseqüències greus si no es produeix una retirada immediata de les tropes. Ara, l'expert Barea ens ajudarà a entendre millor què pot significar aquest conflicte. El que estem veient avui és una operació militar molt ben coordinada i preparada. Si altres països decideixen intervenir, el conflicte podria escalar ràpidament i convertir-se en una guerra a gran escala. Seguirem informant de qualsevol novetat. Actualitzem la informació. És el 3 de setembre de 1939. El Regne Unit i França han declarat oficialment la guerra a Alemanya, després de no obtenir resposta a les seves demandes perquè abandoni Polònia. Aquesta decisió marca un punt clau en l'evolució del conflicte, que ja deixa de ser un enfrontament localitzat i es converteix en una guerra europea. Els governs britànics i francès asseguren que aquesta resposta és necessària després de la invasió alemanya iniciada fa només uns dies. Bon dia, ens trobem a Londres. La població ha escoltat la declaració per ràdio amb molta atenció. Els carrers estan més tranquils de lo habitual i moltes persones es dirigeixen cap a les seves cases o als refugis preparats per a possibles atacs. En diferents punts de la ciutat es poden veure cues davant de les botigues i estacions. La gent comenta les notícies amb preocupació i incertesa. Tinc molta por. No sabem què passarà ara. La gent està molt nerviosa i pràcticament tothom parla sobre la guerra. És molt dur tot això. Fa res estàvem tranquils i ara tot és un desastre. La veritat és que fa molta por. Moltes famílies estan preparant maletes i intentant mantenir la calma, però es nota la tensió a tot arreu. Els experts consideren que aquest conflicte podria afectar gran part d'Europa si la situació continua empitjorant. De moment, els ciutadans segueixen pendents de les emissions de ràdio i de les decisions dels governs europeus. Avui, 8 de desembre de 1941, el conflicte europeu continua expandint-se i pren una nova dimensió. Alemanya inicia una ofensiva cap a l'est contra la Unió Soviètica. La operació militar, ordenada per Adolf Hitler, mobilitza milions de soldats en un dels fronts més grans de la història. Aquest front és clau. Si Alemanya aconsegueix avançar, podria controlar grans territoris, però la resistència soviètica i les condicions climàtiques dificulten molt l'operació. Mentrestant, el conflicte s'estén fora d'Europa. Ens referim a l'atac a Pearl Harbor, dut a terme per forces del Japó contra una base naval dels Estats Units. Des de Hawaii la situació és de gran destrucció. Diversos vaixells han estat greument danyats i la base ha patit pèrdues importants. L'atac ha estat ràpid i, per sorpresa, molts soldats no han tingut temps de reaccionar. Després d'aquest atac, el govern dels Estats Units ha pres una decisió molt important. El president Franklin Roosevelt ha declarat: Ahir, December 7, 1941, 7 de desembre de 1941, a date which will live és una data que viurà en la infàmia. The United States of America was suddenly and Els Estats Units han estat atacats de manera deliberada per les forces aèries i navals de l'imperi japonès. Poc després, els Estats Units entren oficialment a la guerra. Bon vespre, som el 7 de setembre de 1942 i la Segona Guerra Mundial continua avançant amb combats molt intensos en diferents fronts. La tensió internacional està centrada avui en la ciutat de Stalingrad, on les tropes alemanyes i soviètiques mantenen forts enfrontaments.
Bon dia, ens trobem a les afores de Stalingrad. Aquí la situació és molt dura, fa molt de fred i els combats continuen carrer per carrer. Molts edificis estan destruïts i els soldats viuen en condicions extremes. Ara parlem amb un dels soldats combatents. La situació és complicada. El fred i el cansament afecten a tothom, però hem de continuar defensant la ciutat. Els combats a Stalingrad són molt importants. Els dos exèrcits saben que aquesta ciutat pot ser decisiva per al desenvolupament de la guerra. Mentrestant, al Pacífic també arriben notícies destacades. Les forces dels Estats Units han intensificat les operacions militars després de la batalla de Midway. La victòria nord-americana a Midway ha frenat l'avanç japonès al Pacífic i podria representar un canvi important en aquesta zona del conflicte. Els aliats observen amb optimisme aquests últims esdeveniments militars. El primer ministre britànic, Winston Churchill, ha declarat avui: Aquest no és el final, però potser és el principi del final. En aquests moments, sembla que la situació podria començar a canviar a favor dels aliats, tot i que la guerra encara continua. Seguirem pendents de totes les novetats sobre el conflicte internacional. Ens situem el 6 de juny de 1944. Avui té lloc el desembarcament de Normandia, una de les operacions més importants de la guerra. Ens trobem a la costa de Normandia. Milers de soldats desembarquen sota foc intens. La situació és molt perillosa, però les forces aliades continuen avançant. Ara parlarem amb un soldat. És molt difícil, però hem de seguir endavant. Aquesta operació marca l'inici de l'alliberament d'Europa Occidental. Les forces aliades comencen a avançar cap a Alemanya. Diverses ciutats són alliberades progressivament. El general estatunidenc Eisenhower havia declarat abans de l'operació: Les esperances i oracions de persones lliures arreu del món estan amb vosaltres. Aquest avanç serà clau per al final del conflicte a Europa. Bon vespre. Som a 30 d'abril de 1945. La Segona Guerra Mundial sembla entrar en les seves últimes setmanes mentre les forces aliades continuen avançant per Europa. La ciutat de Berlín viu hores molt difícils. Els combats entre les tropes soviètiques i alemanyes continuen amb gran intensitat. Ens arriben informacions des de Berlín que indiquen que la situació dins la ciutat és caòtica. Molts edificis han quedat destruïts i la població civil intenta refugiar-se dels combats. Fa poques hores s'ha confirmat la mort del líder alemany, Adolf Hitler. La ràdio alemana informa que Hitler està mort. La ràdio alemana informa que Hitler està mort. La mort de Hitler representa un moment clau en el conflicte. Alemanya es troba pràcticament derrotada i la rendició podria arribar ben aviat. Els dirigents aliats esperen ara la resposta oficial del govern alemany. Mentrestant, al Pacífic, la guerra encara continua oberta entre els Estats Units i el Japó. Les forces nord-americanes mantenen les operacions militars i la tensió continua augmentant a la zona. Tot i la situació a Europa, el conflicte al Pacífic encara podria allargar-se durant bastants mesos. Seguirem pendents de les pròximes decisions dels governs aliats i de l'evolució final de la guerra. Després de 6 anys de conflicte, el món queda profundament afectat, tant en pèrdues humanes com materials. Seguirem informant amb rigor i compromís amb la veritat.